I Campos havia de celebrar aquests dies la seva fira tradicional, la Fira de Maig. Com que no ho han pogut fer, per molt de l'estat d'alarma, ja ho sabeu, fins demà han decidit passejar una vaca de cartró pels carrers del poble perquè el manco els veïnats puguin gaudir de l'esperit de la festa, encara que sigui des del confinament. Maria Antònia Boades hi ha anat. Campos no ha pogut celebrar aquest cap de setmana la Fira de Maig, però ha volgut tenir ben present una de les seves protagonistes, la vaca. El confinament i l'estat d'alarma prohibeixen actes populars al carrer, però des de la regidoria de Fires de Campos han ideat un programa perquè tothom pugui fer activitats des de casa seva. Durant 3 dies i fins demà divendres, el grup de protecció civil traurà a pasturar una vaca de cartró per tots els carrers del poble perquè nins i grans la puguin fotografiar. L'Ajuntament també ha demanat als campaners que engalanassin les balconades en senyal de festa. I a banda dels actes lúdics, no s'ha volgut descuidar el caire agroalimentari i comercial de la fira. A través de la pàgina web Campos Un Bon Pla es poden comprar productes lactis i locals i te'ls porten a casa. Hem hagut de reinventar un poc, però seguint les línies que sempre fem cada any, no? Tenint com a protagonista la vaca, tots els productes derivats de la vaca, com pugui ser la llet. Nosaltres ho celebrem de la millor manera en el nostre carrer i pues, l'hem decorat per fer que el poble s'ajunti. Adornem els carrers, traiem remallers i passant com si fos la fira sense ser.